todo el equipo, ¿vale? Que entonces mecánics, que son 10 pilots, ¿vale? Son 4 pilots, como veo, 1, 2, 3, 4 pilots. Este es el jefe de pista, que lo único que fa es mirar la carrera, nos fa la estrategia, que es moltíssima faena. Esta gent, vosaltres penseu que no poden descansar mai, en tota la carrera no poden descansar per a res, ¿vale? Tot un dia sense treballar i acaben derrotats, ¿vale? Ell és mecànic, esta xica sempre nos acompanya a fer les verificacions, mecànic, jefe d'equip, ¿vale? Ella també nos acompanya a les verificacions, un mecànic i un altre mecànic. Vull dir que va, mireu si han comptat mecànic, ¿vale? Han comptat un munt de mecànics perquè en cas de tindre algun problema al cotxe o el que siga, tenen que llaure un munt per ajudar-nos, ¿vale? Després estan les 24 hores, ¿vale? Van guanyar el campionat de 24 hores d'Europa i este era, vos ho volia ensenyar també, perquè, bueno, el cotxe este té 350 cavalls, corre moltíssim i bueno, és un cotxe molt fiable, que ens ha donat algun problema a les carreres. De 5 carreres hem tingut la primera que se nos va trencar la caixa de canvi i l'última que ens va trencar un palier i no vam poder guanyar la carrera. Encara així, des d'un principi estàvem molt atràs i vam aconseguir remuntar per a guanyar el campionat, ¿vale? Que bueno, al final hem sigut campions. Ja s'estava fent de dia, ¿vale? Parava jo de córrer perquè este soc jo, no, parava jo, parava no, entrava jo, ¿vale? I s'estava començant a fer de dia. I veu que ja tenim les llums enxufades, i aquí nosaltres sempre, aquí fora de boxes, sempre, canviem les rodes i això, no entrem el cotxe dins de boxes, a no ser que tinga un fallo mecànic, ¿vale? Aquí veu que els mecànics estaran canviant les pastilles de freno, ¿vale? I bueno, ¿vale? I és el nostre equip, en el que correm. Correm 4 xics, que este soc jo, este és Jürgen, que és la persona que em contrata, el Bacano i Jaume Font. Este home només va córrer la carrera esta, perquè de les altres carreres sempre ha anat Álvaro. Esta carrera no va anar Álvaro, sabeu per què? Perquè va suspendre les notes i son pare el va castigar sense córrer aquesta carrera. Con lo cual, han sigut els 3 campions, nosaltres 3 sí que han sigut campions, i Álvaro no va poder córrer la carrera perquè al suspendre la universitat no li va deixar son pare córrer. I al no participar en una carrera, no puntua el mateix que nosaltres. Aquesta carrera, això és Barcelona, l'any 2015, anava en l'equip bus, jo portava el número 61, ¿vale? Si este d'aquí, era jo. Jo soc el que està dins, el que està aquí dins. No és important, ¿vale? Vos he ensenyat, primer de tot, antes del mono, no sé què és la roba inífuga, ¿vale? Això és una capa. I després el mono ne porta 3, o sigui, porta 3 capes inífugues, que és com el que no s'han ficat, porta una que ja tenien, més les 3 que portaven, són 4 i més el mono, 5. Com val molts de diners entrenar, no entrenem molt, vull dir que quasi entrenem de carrera en carrera, ahir sí que és veritat que vaig entrenar, però normalment un dia antes de la carrera solem entrenar. El cotxe porta una botelleta que sempre la fiquem en gel, sempre la fiquem en gel perquè quan la fiquem al cotxe en seguida se derriteix el gel i si no estaria molt calenta. Vam córrer en fórmules, ganàvem el Campionat d'Espanya, estuve molt a fer la Fórmula 1, llegué a les fórmules, empecé a los 16 anys, ganàvem el Campionat d'Espanya de Fórmula 3, y bueno, he corrido también con pilotos muy importantes como Sebastián Vettel, que le ganamos en Albacete. Y bueno, he competido contra Hamilton, contra Rosberg, bueno, pilotos muy importantes que ahora mismo está en la Fórmula 1 y yo no he podido, pues por circunstancias no he podido llegar. Tengo 16 monos.
que ara me vagin bé, la veritat que n'hi ha poquets, perquè la gran majoria me van grans. De moto, vale? Els que porten les motos pel carrer també poden respirar. Per lo qual, jo tinc que respirar normal i jo no me dono compte de que m'ofego ni res. Vale? Sí que me dono compte de que fa molta calor, però de que m'ofego, no. Si te xoques te pot fer molt de mal. Jo per sort he tingut bastants accidents, però no m'he fet mai mal. Sí que mai m'ha pogut fer mal. No sortim moltes vegades per la herba, ¿vale? Però hi ha que intentar no sortir-se. No, que quan corria Fernando Alonso en Ferrari.